Valentín, Manolo i Andrés són tres jubilats que cobren una pensió d'entre 700 i 1.000 euros després de cotitzar més de 40 anys. Avui han sortit al carrer a Palma per demanar unes pensions dignes. L'última empresa passa de 36 anys, cuidado, más de media vida, 36 anys. I me jubilé con 42 anys a cotizar, no sé quants mesos i no sé quants dies. Passé de 42 anys a cotitzar, per això que era estudiant. Y mira lo que cobra uno. Pues bueno, ya que tenemos la pensión y que nos han quedado prácticamente hablando un plato, una mierda, a la mayoría, pues por lo menos que, no, que el IRPF, por lo menos, ya que, lo quiere, que no la quieren subir al coste de la vida, por lo menos que el IRPF no te lo cobraran. Esto pasa cuando nosotros teníamos 20 años y estamos todos en la calle. Claro. Pero hoy aquí no hay nadie. Com ells, centenars de persones han participat en la manifestació convocada a Palma pels sindicats Comissions Obreres i UGT. Diuen que sortiran al carrer totes les vegades que siguin necessàries per reclamar solucions que posin fre a la pèrdua de poder adquisitiu dels pensionistes. Les pensions són molt baixes i no just el que ens han pujat. Tot ens puja, tot ens puja, les pensions... A mi m'han pujat un euro. Perquè és una vergüenza el que estan fent amb nosaltres. Sortien, és que res sortirem cada vegada que n'hi hagi, que hagi que sortir. Els sindicats creuen que la solució passa no tan sols per una reforma del sistema de pensions, sinó també per una pujada de salaris a Espanya. I aquesta devolució és fruit de la reforma que hi va haver de pensions des del 2013, però també és fruit de la reforma laboral des del 2012. És a dir, si no tenim salaris dignes, serà impossible poder tenir unes pensions dignes. Per tant, necessitem en el mateix temps que reclamam unes pensions dignes i reclamam una reforma del sistema de pensions per fer-lo sostenible, necessitem incrementar salaris. Aquesta no és la primera vegada que els sindicats surten al carrer per reclamar unes pensions dignes. Demà més hi ha convocada a Palma una altra protesta per part de la plataforma de jubilats. Lo importante de esto es que haya unión, que no nos separemos, porque aquí en definitiva van el bien de todos los pensionistas de este país y los trabajadores. A la manifestació han participat també dirigents polítics com el conseller de Treball. El presupuesto general del Estado no contempla una vez más una mejora como se merecen los pensionistas de nuestro país y por supuesto es uno de los motivos fundamentales para seguir reivindicando un sistema más justo. La manifestació ha partit de la plaça d'Espanya i ha acabat davant cort.